El Departament d'Educació de la Generalitat i l'Ajuntament del Prat han signat un conveni per impulsar el projecte Interseccions, que el consistori desenvolupa des del 2016 a la ciutat amb l'objectiu de generar sinergies entre el món educatiu, la cultura i la xarxa comunitària. L'alcalde del Prat, Lluís Tejedor, ha destacat que només posant l'educació i la cultura al centre de les polítiques es pot garantir una societat cohesionada. No hi és possible un canvi social i molt menys una transformació social sense un canvi cultural de les persones, sense un salt endavant en la capacitat, en els coneixements, en la sensibilitat, en els recursos culturals i educatius dels nostres infants i joves, no podem fer un salt endavant com a comunitat en el cas del Prat. I estic segur que a Catalunya com a país tant és així. Tejedor ha posat Interseccions d'exemple per desenvolupar en altres municipis davant del conseller d'Educació, Josep Bargalló, qui precisament ha reconegut la importància de projectes com aquest per tal d'avançar com a país. Si no tenim una xarxa de ciutats que tinguin projectes educatius propis, malament podrem vestir un projecte educatiu del país, perquè no el podem fer del no res. Com? I aquesta és una de les virtuts d'Interseccions que jo he anat subratllant des de finals de juny que me'l va presentar l'Ajuntament. Com? No es pot fer un projecte educatiu de ciutat sense tenir en compte els centres educatius. Bargalló ho ha dit davant d'una nodrida representació dels centres de primària i secundària, AMPAs i equipaments culturals de la ciutat, que han transmès la seva valoració dels darrers mesos del projecte. És el sentiment de pertinença que genera cap al municipi i entre les entitats i els centres educatius. Una forma en la comunitat educa l'individu i on els uns amb els altres anem de la mà i ens anem guiant mútuament i ens potenciem. L'educació dels alumnes o dels nois i noies surt de les quatre parets de l'institut i passa a formar part d'una xarxa col·laborativa. Per nosaltres, les famílies, aquest programa és una oportunitat màxima per reforçar els vincles que tenim, no només amb els centres escolars, la casa on els nostres fills i filles aprenen uns continguts, sinó també per una gran oportunitat per ajuntar i generar vincles en altres cases, la casa de la cultura, de l'art, de la ciència. Desenvolupar espais col·laboratius entesos des de l'art que relacionin l'aprenentatge escolar i la vida fora dels murs per tal de posar-lo en pràctica a la vida quotidiana, que és una de les coses més importants, obliga a gestionar una polifonia de veus i formes d'entendre. Actualment, el projecte Interseccions desenvolupa a la ciutat prop de 60 projectes als centres educatius de la ciutat que compten amb la participació de 5.400 alumnes de tots els cicles formatius a través de l'aprenentatge de l'anglès, la lectura, la dansa, les arts visuals i la música.